Som conscients que vivim en un planeta finit amb recursos naturals limitats? En el cas de l'aigua, només al voltant del 2% és aigua dolça disponible per al consum humà. Aquesta escassetat fa que, en l'actualitat, 3 de cada 10 persones no disposin d'aigua potable. Les pautes de consum, la manera de desplaçar-nos, la construcció de les ciutats que habitem, totes les nostres accions tenen uns impactes que no podem ignorar. Les activitats de la construcció requereixen una elevada demanda de recursos materials, energia i aigua, i, per tant, són responsables d'una part important dels impactes generats per la nostra societat. Segons la UNESCO, es preveu que la càrrega de nitrogen que aporten els rius als ecosistemes costaners augmenti del 10 al 15%, fruit del creixement de la població en les properes 3 dècades. El programa de declaracions ambientals d'APCONS quantifica els impactes generats pels productes de la construcció, considerant tot el seu cicle de vida, des de l'extracció de matèries primeres fins al fi de vida, passant per la fabricació, la distribució i l'ús del producte. En les DAPCONS es tenen en compte 8 categories d'impacte ambiental, com ara la destrucció de la capa d'ozó, la generació de residus, l'esgotament de recursos abiòtics o l'eutrofització. L'eutrofització és l'acumulació de nutrients, principalment nitrats i fosfats, en un ecosistema aquàtic, com pot ser un riu, llac o el litoral marí. Aquests nutrients són imprescindibles per a la producció primària, però si se superen unes concentracions determinades, es converteixen en un risc de contaminació. L'abundància de nitrats i fosfats causa la proliferació massiva d'algues i fitoplàncton, que comporta una sèrie de conseqüències. D'una banda, les algues consumeixen l'oxigen, fent que els organismes aeròbics, que són els que necessiten oxigen per viure, morin. Aquest fenomen es coneix com a hipòxia. D'altra banda, l'aigua es torna tèrbola i impedeix que la llum solar arribi al fons, de manera que no es pot produir la fotosíntesi i les plantes també moren. Tot plegat fa que només hi puguin viure bacteris i algues tòxiques, que al seu torn alliberen altres contaminants i substàncies tòxiques com sulfits, metà o amoníac, i que redueixen dràsticament la biodiversitat. Els efluents industrials que s'aboquen al medi aquàtic i els productes domèstics que van a parar al clavegueram, així com els fertilitzants d'ús agrícola, contribueixen a l'aparició de les algues característiques de l'eutrofització. Dins del cicle de vida dels productes de la construcció, l'emissió de nitrats i fosfat pot provenir de diferents fases. En la fase d'extracció de matèries primeres, l'aigua de la pluja pot arrossegar les partícules de nitrogen i fòsfor al medi aquàtic, arribant finalment a rius, llacs o aqüífers on la seva presència pot generar problemes d'eutrofització. En la fase de fabricació de productes de la construcció, l'ús de productes provenents d'indústries químiques com additius, resines, impermeabilitzants, silicones o pintures també deriva en l'emissió de nitrats i fosfats al medi. Altres fonts de nutrients que poden influir en l'eutrofització d'aigües són la deforestació en zones de construcció o d'extracció de materials, l'ús de maquinària i el transport, que emeten òxids de nitrogen i de sofre a l'atmosfera, provocant pluja àcida que porta els nutrients a les masses d'aigua. Gràcies a les DAPCONS, els actors implicats en la construcció i rehabilitació d'edificis, com els prescriptors de materials, podran disposar de la informació necessària per escollir els materials i productes en base a criteris ambientals. Al tractar-se d'ecoetiquetes de tipus 3, les empreses poden demostrar la seva implicació i respecte pel medi ambient, ja que donen informació als tècnics a l'hora d'escollir productes més respectuosos i adoptar mesures sostenibles dins del sector. D'una banda, les administracions persegueixen cada cop més la reducció dels impactes amb l'elaboració de normatives i, de l'altra, la societat està més implicada en consumir béns i serveis amb un menor impacte. Per tant, el programa de declaracions ambientals d'APCONS
és una eina de gran utilitat per impulsar la transformació del sector de la construcció cap a un model de futur sostenible i respectuós amb el medi ambient i la salut de les persones.